Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. El conseller d'Economia i Hisenda, Jaume Giró, ha visitat Martorell. Primer l'ha rebut l'alcalde Xavier Fonollosa i el regidor d'Hisenda, Lluís Amat, a la sala de plens de l'Ajuntament. Després ha visitat la factoria SEAT, on ha parlat del futur de l'automoció. Sí que puc dir és que el futur de la indústria automobilística, el futur de la indústria automobilística passa pel cotxe elèctric. I el PERTA, que està a punt d'arribar. Jo estic convençut que aquest PERTA sortirà a curt termini i potser abans d'acabar el mes de febrer. Un projecte transformador a nivell industrial per poder fabricar cotxes elèctrics amb un volum d'una inversió, diguem-ne, integral, tot el procés de 9.000 milions d'euros. Dels quals una tercera part seria una inversió que aniria doncs, a la planta de SEAT aquí a Martorell i a les empreses, diguem-ne, directament proveïdores de la planta de SEAT. I que ajudaria a continuar industrialitzant Catalunya. I que això crec que seria una gran notícia, una molt bona notícia per a l'economia de Catalunya, que al final SEAT pogués fer el cotxe elèctric i no només un model, sinó que seran diversos models de cotxe elèctric, fora de lo que és la seva seu original a Alemanya, optés per Catalunya. Això seria una bona notícia. La transició al cotxe elèctric també genera preocupacions al sindicat d'UGT i Comissions Obreres, que han demanat a la direcció de SEAT que es mantingui l'ocupació sense reduir els sous dels treballadors.